Podem trobar química en totes les coses, com per exemple en la silicona, un material d'interessants propietats que es pot trobar a l'hora de fixar finestres, fer pastissos o fins i tot jugar. Totes aquestes aplicacions són degudes a les propietats que té la silicona, elàstica, hidrofòbica, segellant i, com la majoria dels polímers, després del seu curat s'obté una peça sòlida. És en aquesta última propietat i en què passa durant la reacció de polimerització de la silicona que ens volem centrar en aquest vídeo. Durant la reacció de polimerització es forma una xarxa tridimensional d'unitats orgàniques repetides anomenades monòmers. Els monòmers són diferents eslabons que formaran les cadenes que acabaran conformant aquesta xarxa polimèrica. En el cas de la silicona, el monòmer és el dimetilsiloxà i està format per un àtom de silici, un d'oxigen, dos grups metils i al polimeritzar gràcies a un iniciador de reacció, les diferents unitats de dimetilsiloxà es van juntant les unes amb les altres fins a tenir macromolècules empaquetades de polidimetilsiloxà. Les propietats de la silicona venen definides, entre d'altres, per la interacció i la longitud de les seves cadenes. No és el mateix que una silicona presenti cadenes curtes o llargues, al igual que hi hagi interaccions entre cadenes. Recordem, per exemple, el símil de la força que s'ha de fer per remoure un plat de fideu A, que té fideus curts, contra un plat d'espaguetis, que té fideus llargs. Un altre protagonista en la formulació de la silicona es tracta d'un agent que entrecreui cadenes anomenat crosslinker. Aquest agent permet que es realitzin unions covalents entre cadenes per tal de controlar la duresa i la flexibilitat d'una silicona. Un cop presentada la formulació química de la silicona, com apliquem els diferents agents a la fabricació d'aquesta? En primer lloc, pesem una quantitat determinada de monòmer i el barregem amb el crosslinker. Destacar que en casos determinats es poden afegir additius per modificar les propietats o, per exemple, donar color. En aquest cas, s'ha afegit un agent fluorescent per tal d'obtenir una silicona que brilli a l'il·luminar-la amb llum ultravioleta. A continuació, homogeneitzem la mescla i eliminem les bombolles d'aire utilitzant un sistema de buit. Un cop no hi ha bombolles, apliquem la silicona al motlle per tal que tingui una forma determinada. Tot seguit, introduïm el motlle a una estufa per tal que mitjançant la temperatura s'inicia el procés de reticulació i crosslinkat. Passat un temps, podem retirar el motlle i desmotllar-ho per tal d'extreure la peça de silicona. Arribats a aquest punt, la silicona té un paper molt important en el sector mèdic, donada la seva biocompatibilitat i les seves propietats elastomèriques. Per exemple, podem trobar dispositius mèdics fabricats de silicona, com ara implants mamaris o estents traqueals, i la recerca d'avantguàrdia continua trobant noves aplicacions i utilitats futures de la silicona.